els hi parlaré, però quan em van dir que disposava d'una hora... Esther Batalla va explicar que no tenim un concepte formal de família. Va assegurar que la llei la regula, però no la defineix, i que ho fa a partir de reconèixer drets i imposar obligacions a aquells que es consideren lligats pel vincle familiar. Segons el nostre lliure criteri i el marge de qualsevol rol. I comencem a equivocar-nos en el sistema de rols quan comprem roba de color rosa a una nena que acaba de néixer i roba de color blau a un nen que acaba de néixer. A partir d'aquí, tot el rol ja es comença a consolidar. Batalla també va explicar el concepte de paternitat, que es construeix culturalment a través de l'extensió al pare de les funcions maternes. El pare s'atribueix drets i obligacions que el faran imprescindible en el nucli familiar, obligant a la dona que abandoni el seu propi grup i passi a formar part del marit. He de fer de pare i de mare. Això no és veritat. O fem de pare o fem de mare, i a l'inrevés. Som mares o pares i prous. I tots nosaltres, pares o mares, homoparentals, monoparentals i també biparentals, exercirem de tal pare o de tal mare amb majors o menors recursos, amb millor o major o menor saviesa. D'altra banda, Esther Batalla va assegurar que sempre hi ha hagut famílies monoparentals. La novetat rau en les implicacions socials, les dificultats per la vida quotidiana, dones amb pocs recursos i passar a ser una família transversal a la classe social. Actualment, un 25% dels nuclis familiars amb menors a càrrec són monoparentals i d'aquest 25%, entre un 80% i un 85% estan encapçalats per dones. Una cosa és ser pare i mare i una altra és fer de pare i mare. Un pare és un pare, una mare és una mare, igual que un home és un home i una dona és una dona. Naixem lliures, amb capacitat de poder-nos relacionar de forma intel·ligent, som responsables i hauríem d'exercir de pare i mare tant com sabem i podem. La mare o pare monoparental no fa de pare i mare, perquè, com diu un proverbi africà, per educar un nen fa falta una tribu sencera.